passat de nosaltres, els gais, lesbianes, de ser els malalts, de ser aquells els que havien d'estar perseguits, a tenir una llei en la qual és aquells que ens persegueixen ser els que són en aquests moments els delinqüents. Ara falta voluntat política per tirar endavant aquesta llei. Quasi un any després de la seva aprovació, si d'alguna ens podem queixar, és de la implementació d'aquesta llei. És una llei molt ambiciosa, però cal voluntat política per tirar-la endavant i això és el que s'està demanant. Des de la nostra candidatura, una de les coses, el compromís ferm de que aquesta implementació des del municipi es farà... Els protocols d'acompanyament, que vols dir? Que si es dona un cas d'una denúncia... A veure, hi ha, per exemple, hi ha uns protocols, abans no existien, però quan hi ha una dona maltractada té una situació especial d'estrès, de la situació que està passant i la casuística de la família, o sigui, tenen uns casos concrets i ara ja hi ha aquests protocols d'acompanyament perquè aquella persona no és una víctima que t'han robat la cartera, té unes coses específiques especials. En el cas de la persona homosexual, també si té un atac i li han fet mal, la policia municipal ha d'estar preparada per saber com l'ha d'atendre, com el pot ajudar i sobretot està sensibilitzat en aquests casos perquè es pot trobar que la víctima vagi a denunciar i si no hi ha una sensibilització d'aquest tipus d'agressions, els efectes que porten, la persona encara, la víctima es culpabilitza moltes vegades. Quan hi ha aquesta voluntat, també ho diguem en el cas de, per fer la igualtat home-dona, també estem dient el mateix, si fas una llista de totes les places de Girona i estudiem quina és la... quantes dones hi ha, quants homes hi ha, doncs és el mateix, o sigui, els carrers de la nostra ciutat ha de ser una representació de la ciutadania. I també perquè és una cosa molt tonta, però està en l'inconscient, i són coses que es van repetint i repetint. També hi ha hagut vegades que s'han canviat per canvis de règims històrics perquè té un valor, no? No el tens fins que no tens aquell nom i el sents cada dia, el vas anomenant, no li dones el valor que té. Per tant, no estem concretant amb res, però estem parlant de que això, que si és la ciutat, és una ciutat de tothom, també hi ha d'haver el col·lectiu LGTBI, reconegut i sobretot amb aquella gent, el que dèiem, fets singulars per recordar-nos que no tornin a passar o fets concrets o gent que ha lluitat per reconèixer la seva feina i el seu paper dintre aquesta ciutat.